Benvinguts una vegada més a Tot Barcelona. L'Institut Autran és l'empresa que obre el programa d'avui. Cada dia 11 especialistes de reconegut prestigi en àrea d'odontologia moderna treballen al somriure amb els seus pacients tant en aparença com en salut. L'Institut Autran va començar el 1993, ara fa 15 anys, i érem 3 persones i amb un sol silló. I ara mateix pues, hem anat creixent i hem arribat a aconseguir pues, una clínica ja referència, que és jo, i amb 30 persones de plantilla. La nostra filosofia és molt clara, és qualitat per davant de tot, qualitat i bon tracte amb els pacients. I la nostra clau de l'èxit jo crec que és pues, la qualitat dels professionals que hi ha treballant aquí. És molt important, tots els professionals que hi ha aquí, o quasi tots, són professors de la universitat en matèries d'odontologia, amb la qual cada àrea està coordinada perfectament per un especialista. Si som una referència a nivell estatal, jo crec que sí, jo crec que ens hem convertit en una referència, sobretot en quant a estètica dental. Tinc en compte que el 70% dels pacients que venen nous a la clínica per estètica dental són de fora de Catalunya. Per tant, realment jo crec que sí, que arrel d'Espanya doncs, ens estem considerats com una referència important a nivell d'estètica dental. La diferència amb els nostres competidors, no sé, jo puc parlar per nosaltres. Jo sé que nosaltres oferim una qualitat, que oferim última tecnologia, sobretot en el món basat de l'estètica. Jo puc parlar per mi mateix i puc dir realment això, la qualitat i les últimes tecnologies és el primordial per nosaltres. Brahma Kumaris és una gran família que fomenta l'actitud d'esperança i alegria a través de meditació i reflexió. Ofereix tècniques per afrontar els problemes del dia a dia a través de pau i serenor.